Bon dia. Primer pleno és el 20. No, ese l'altre primer. On està? 20, vale. 20/2019, extraordinari urgent. Primer tenim que votar la ratificació de caràcter urgent de la sessió. Gent de Denia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova la urgència. I ara el segon punt, agrupació de préstecs formalitzats amb els fons d'impuls econòmic. Intervencions? Sí, alcalde. Primer, respecte a l'urgència, dir que, com ja vam explicar a la comissió informativa, és una obligació legal que tenim, que és impost del Ministeri per a refundir els seus préstecs, que teníem de temps fins al 22, o sigui, fins a demà, per a presentar la documentació, però també és cert que el divendres passat, a les 12:30, 1, va rebre un e-mail del Ministeri en el qual allargava el termini fins al dia 28, però està com no ens entrava tampoc en el proper plenari i ho fem avui. En fi, l'operació que anem a fer és dos préstecs que tenim, un de 13 milions i un de 5 milions i alguna cosa, refundir-los en un, més els interessos, que seran uns 10.300.000 euros, i ahir canvien les condicions financeres. El tipus d'interès serà un 0,94 a 10 anys, o sigui, fins 2029, en 2 anys de cadència. És a dir, es començarem a pagar capital a partir de l'any 2022. Segons el Ministeri, l'informe que s'ha fet, financerament és sostenible i complís tots els tràmits que heu de complir. Res més. Més intervencions? En referència al que estem comentant des del Partit Popular, voldríem dir que en la comissió se ens va informar que el volum total que ahorraríem per no pagar interessos en els préstecs que tenim pujaria sobre 900.000 euros. És correcte. Entonces, plantejaríem que aquest volum de diners es destinara a la cancel·lació anticipada de la deuda de la que tenim o la que venim arrastrant. Perquè si no, en un futur, el que va passar és que corporacions futures arrastraran un volum de deuda molt alt, cada volta més alt. Llavors, és interessant anar reduint el que seria el volum de deuda de l'Ajuntament, perquè en un futur no tinguem aquests volums tan elevats. Gràcies. Més intervencions? Ara, segon torn, doncs. Bé, conforme vam explicar, sí que és cert, i està pressupostat en 2019, que estem, 900.000 euros per a pagar el capital que es tenia que pagar en desembre, i conforme vam explicar, o sigui, en aquests moments no tenim marge per decidir cap d'operació, senzillament aquests diners quedaran en la liquidació del pressupost de l'any 2019 i en abril o maig, quan tanquem el pressupost de 2019, veurem com queda la liquidació i aplicant el pla d'ajust en el qual estem es destinaran aquests diners a el que sigui necessari i es marca el pla d'ajust. I respecte al volum d'endeutament, en aquesta operació no puja ni un cèntim el volum d'endeutament, és el mateix que n'hi havia, i la intenció d'aquest equip de govern, evidentment, és primer anar disminuint els préstecs, ja sigui en càrrec a les liquidacions o en amortitzacions anticipades, i també respecte al pressupost de l'any 2020, l'any que ve, que ja tindrem aproximadament 1.200.000, 1.300.000 euros que n'hi havia que pagar de capital, ara quan preparem els pressupostos veurem què fem amb aquestes quantitats, res més. Gràcies. Més intervencions? Doncs passem a votació. Gent de Denia? Sí. Ciudadanos? Abstenció. Partit Popular? Abstención. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per majoria. S'alça la sessió del ple 20/19.